planeta. Jordi Roig. Això foteu més a penes. M'enganxeu una mica. Ja està obert, això? Bona nit, comencem la roda de premsa amb Jordi Roura, Ricard. Bona nit, Jordi. Una pregunta col·lectiva sobre el joc del Barça de seguida. S'ha trobat la manera de fer mal a la defensa tan avançada de l'Osasuna. Si la clau era sortir bé des del darrere per trobar després ja molts espais. I després individualment m'agradaria que valoressis l'actuació de Villa, que no se l'ha vist gens angoixat per la tornada a la titularitat i que ha estat molt generós. Bé, començaré pel final. En quant a l'actuació de Villa, doncs estem molt contents. Avui ha tornat a fer 90 minuts, tenint en compte que no portava masses dies d'entrenament, havia tingut problemes físics, doncs estem contents amb el seu rendiment. Jo crec que al final ha faltat potser fer el gol, però jo crec que ha treballat moltíssim, ha tingut oportunitats i ha col·laborat moltíssim en el joc col·lectiu de l'equip. En aquest sentit, doncs, contents, perquè un jugador important per nosaltres el tornem a tindre en bones condicions i disponible pel grup, això és el més important. En quant a la primera part de la pregunta, és cert, nosaltres sabíem perfectament doncs, que l'Osasuna és un equip que t'apreta molt a dalt, que en aquest sentit te dificulta la sortida, però que per altra banda, quan un equip t'apreta molt a dalt, per força té que tindre la defensa molt adelantada i això també tens molts espais a l'esquena. I una mica la idea era intentar aprofitar-ho, no? I sobretot ja la primera part, ja ha passat, quan aconseguíem superar una mica aquesta barrera que ens feien ells de pressió, després quan aconseguíem contactar els nostres extrems, els atacants, teníem molts espais a darrere i que els hem pogut fer força mal. No? Hola Jordi, Roger Saperes de RAC1. Volia saber, bueno, una valoració de què t'ha semblat la rebuda que li ha donat l'afició a Víctor Valdés, si t'ha semblat que és una mostra de maduresa de l'afició. I després també preguntar-te per com arriba l'equip al partit contra el Madrid, si després d'haver pogut fins i tot donar descans a alguns jugadors arriba en el millor moment. Bé, també començaré pel final. Home, és indubtable que la millor manera d'afrontar un partit tan important com el del dimecres és haver fet un bon partit a l'immediatament anterior, no? I en aquest sentit és cert que arribem bé, hem pogut dosificar una mica tots els jugadors i en aquest sentit jo crec que arribem en un bon moment, no? En quant a l'altra part de la pregunta, home, jo ja vaig comentar a la roda de premsa anterior que no tenia cap dubte de que el públic, l'afició de Barcelona, amb la seva maduresa sabria comportar-se perfectament, no tenia cap dubte i efectivament així ha sigut, no? Jo crec que el Víctor ha tingut la rebuda que per altra banda es mereix i que esperem que continuï sent aquesta fins que sigui el nostre porter i l'apoyarem i estarem amb ell fins que estigui amb nosaltres, no hi té que haver cap dubte amb això. Aquí sí que Rodríguez, Cadena Ser, m'agradaria saber si estàs en contacte amb Tito Vilanova, si consensueu les alineacions i si està content amb el que està veient del Barça. Sí, avui en dia sabeu que en totes les tecnologies, en totes les maneres que hi ha de comunicar-se, doncs sí, estem en contacte permanent amb el Tito, ell fins i tot veu els partits, i bé, i al final doncs, tenim la gran sort de poder comentar absolutament totes les decisions, totes les coses, perquè fins i tot veu els partits i això no hi ha cap mena de dubte, que encara que és veritat que físicament evidentment no està aquí, però estem en contacte permanent, és cert, sí. Hola, mister Francesco Canale, Teleradio Stereo. Després d'una temporada passada desafortunada del Thiago, plena de lesions, volia saber com està recuperant confiança, protagonisme i minuts. Quina cosa porta tàcticament aquest futbolista al joc del Barça? Thiago és un jugador excepcional, no hi ha cap dubte d'això. És cert que ha vingut d'una època, ha tingut lesions importants, una put que va d'agafar el ritme, ara ja porta una sèrie de temps que està entrenant regularment i està en un estat de forma molt bo. No? És un mes de la plantilla, en qualsevol moment pot entrar dintre l'equip. Avui crec que particularment ha fet un grandíssim partit i bé, al final és un altre efectiu que tenim per competir amb tots els grans jugadors que tenim, no hi ha cap dubte. Hola Jordi, Alfredo Martínez, Onda Cero. ¿Os hubiera gustado poner un equipo o reservar más jugadores o daba demasiado respeto a Osasuna de cara al partido ante el Real Madrid? No, yo creo, ya comenté que a pesar de que el partido del Madrid evidentemente es muy importante, el partido contra Osasuna también lo era. Nosotros creo que hemos presentado un muy buen equipo y es verdad que hemos dado descanso a alguna gente y hemos intentado dosificar en la medida en que el partido nos lo ha permitido, ¿no? Pero nuestra intención
lo dije antes, y era competir el partido al 100%, porque para nosotros era muy importante conseguir la victoria, entre otras cosas porque, como he dicho antes, la mejor manera de llegar a un partido tan importante como el Madrid es haber hecho un buen partido anteriormente, ¿no? Y en este sentido creo que las cosas han salido bastante bien. Buenas noches, Josep Capel, de Radio Nacional. Felicidades por la victoria. Recuerdo que había épocas en las que llegaban jugadores y prometían 30 goles, como el caso de Romario, y Messi lleva ya 33 en 21 partidos. Ya sé que se nos acaban los calificativos, pero no sé qué más puede conseguir este chaval y dónde puede acabar llegando, porque es una cosa bestial. Pues no sé, la verdad, a mí también se me han acabado los adjetivos, ¿no? Yo comenté una vez que cuando convives con él cada día, cuando lo ves trabajar, cuando lo ves actuar, llega un momento que no, que dices, que lo tomas todo con cierta naturalidad lo que hace, ¿no? Luego te paras un momento a reflexionar, ves un poco lo que hace y te pones las manos a la cabeza de la dificultad que tiene lo que hace y de lo que consigue y parece que no tenga metas, ¿no? Solo desear que siga disfrutando con lo que hace, que siga gustando lo que haga y que durante muchísimo tiempo podamos disfrutar de un jugador tan, tan, tan excepcional. Sí, hola, Jordi, aquí. El miércoles vais al Bernabéu. Para muchos sois favoritos porque estáis en una buena dinámica y ellos tienen muchas bajas. No sé si estás de acuerdo con ese papel de favorito. No, para nada, para nada, para nada. Creo que en estos partidos no es muy difícil hablar de favoritos. Es verdad que un equipo llega quizás mejor que otro, pero esto siempre se habla y a la hora de la verdad yo creo que todo esto es secundario, ¿no? Estos partidos se viven con mucha intensidad. El Madrid tiene una grandísima plantilla, nosotros intentaremos hacer un buen partido. Esto es una eliminatoria, hay dos partidos y por tanto yo creo que no hay un favorito claro en estos partidos. Silvia. Hola, Silvia Ortiz Cadena, COPE. No me ha quedado muy claro lo del contacto permanente con Tito, ¿es también durante el partido y si va a poder estar Tito el miércoles en el Bernabéu? No, en principio no podrá estar en el Bernabéu. Y sí que es cierto que a veces durante el partido podemos estar en contacto con él y comentar las decisiones, ¿no? Hola, Jordi, Manfred Schweiger de la Radio Cooperativa de Chile. Preguntarle por los 30 minutos que tuvo Alexis Sánchez en cancha. ¿Tuvo algunas opciones en la última jugada terminando un pase a Villa? ¿Qué evaluación hace usted del juego del chileno? No, yo ya he dicho muchas veces que nosotros estamos encantados con Alexis, es un chico extraordinario que en cada sesión de entrenamiento se deja el alma, trabaja, sale, hace todo y parece ser que últimamente pues está un poco desafortunado de cara a portería, pero repito, no yo creo que no, a nosotros no nos preocupa, lo conocemos, lo vemos cada día y no tengamos ninguna duda que al final pues conseguirá marcar y se tranquilizará un poco y ya está, no le daría más importancia, estamos contentos con él, muy contentos. Ruth. Hola, Ruth Vila de la Terra. T'he preguntat des de fora, ja la primera part fa una mica la sensació de que avui el Messi marcarà més d'un o les aprofitarà. No sé si des de baix al camp també tenia la mateixa sensació ja durant la primera part de que avui el Messi ho aprofitaria, no? que marcaria molts gols. Bueno, la veritat és que sempre que veiem el Messi tenim la sensació que et pot passar alguna cosa, no? La primera part del partit, abans he comentat que ells ens han apretat molt a dalt, era difícil sortir d'aquesta pressió i al final ell es movia entre línies i allà ho trobàvem. A partir d'allà començàvem a generar joc i començàvem a crear oportunitats. I des d'aquest punt de vista sí que en el moment que aconseguíem contactar amb ell sí que tenies la sensació que passaria alguna cosa per allò que comentava abans el company, que tenien la línia molt avançada i que hi havia molts espais a darrere que veies factible que no hi ha solament el Leo, sinó que els nostres davanters poguessin aconseguir marcar. Bueno, y Jordi, un poco en este sentido, dijo una vez Guardiola la temporada pasada, si no recuerdo mal, que Messi y Cristiano se retroalimentan. ¿Tú crees que tiene algo que ver el hecho de que Messi ha estado tan enchufado hoy con el hecho de que Cristiano haya metido 3 goles en 9 minutos esta mañana? Pues la verdad, no lo sé. No lo sé. Yo creo que él por naturaleza quiere marcar y no sé. Tal vez sí, que pues Cristiano, que es otro gran jugador, pues quizás le motive, ¿no? Pero no creo que Leo necesite a Cristiano para... Él es así, él tiene una ambición desmesurada, le gusta jugar al fútbol y siempre que sale marca todo lo que puede, ¿no? ¿Més preguntes? Gràcies. L'equip s'entrena demà a les 11 a porta tancada a la Ciutat Esportiva.
Gracias.